Està molt bé que el Partit Popular es vulgui sumar a la manifestació en Castelló en contra de les prospeccions. Ara bé, el que estaria molt millor és que allà on ostenten el poder, allà on es prenen les decisions, en el Ministeri, posaren aquestes prospeccions petrolíferes i negaren els permisos a l'empresa que vol portar-les a terme. El que no pot fer el Partit Popular és, en Castelló, dir que està en contra i anar a la manifestació i després el mateix Partit Popular, des del Ministeri, estar del costat de Cairn Energy i de la resta de grans empreses energètiques.